Estem ja acabant els temes de geografia? Però ens queda una última cosa. Parlar de treball. En què fa feina la gent? Però no volem parlar de feines actuals. Ni d'informàtics, ni de youtubers. Parlarem d'oficis artesans. Dels de tota la vida. Atents als vídeos. Que després vos preguntarem. Estem al Mas Currucalles, a Cocentaina, i anem a fer-li una entrevista a un llaurador per a que ens conti un poc en què consisteix la seva faena i així conèixer més de prop una professió tan important com oblidada. Anem cap allà. Hola, José, bona vesprada. Bona vesprada. Volíem fer-te una xicoteta enquesta perquè ens conteste, d'un llaurador de tota la vida. Ens pots dir en què consisteix la teua faena? La meva feina consisteix en sembrar, en plantar i en replegar. O sigui, les tres feines fonamentals del llaurador. Molt bé. Fa molts anys que el dediques a aquesta professió? Tota una vida. Ja ve de pares... Sí, venia de mon pare som ja almenys la tercera generació, tercera o quarta generació. Molt bé. I això de ser llaurador, què, t'agrada o no? Sí, té que néixer. El que no li naix... I és de dins, no? Té que néixer. Molt bé. Què és el que més t'agrada de ser? El que més m'agrada és innovar, crear, i després que el producte que tu has creat o la varietat que tu has innovat que en el mercat s'accepti i que sàpien el que realment, el que s'havia perdut fa molts anys, que continua a altra volta. Això és el més gran que hi ha. I el que menys t'agrada? El que menys t'agrada és una agricultura abrasiva, una agricultura que no respeta el medi ambient, que no respeta res i que avui han obert les fronteres i que estan donant molts plàstics. Les tomàquets són plàstics, els pepinos són plàstics, no tenen sabor ni té res del món. Això és el que menys m'agrada. Clar, no poden comparar un producte que ve de fora a un producte que acaba de fer, acaba de collir i en què hores està en un mercat. Inclús a voltes té simplement, potser té 10 minuts i pot estar en un mercat. O un producte que ve en hores i dies i està format d'una altra forma. Està tot mecanitzat d'un sistema de produir a lo bèstia sin respecte ni respetar res del món. La carretera és mia, no n'hi ha límit. Molt bé. Quin és el secret d'un bon llaurador? El secret d'un bon llaurador és guardar el secret. Simplement. Molt bé, jo crec que sí, crec que ho has dit molt bé. Això és el gran secret d'un gran llaurador. I quant de temps li dediques al dia a la terra? És 24 hores. No tinc temps de pensar en política ni res del món. Sí que té temps en mirar, en innovar i cada volta buscar coses i calfar-te el cap en que si enguany ha fallat en alguna cosa, l'any que ve no tinc que fallar. I si l'any que ve sempre buscar alguna alternativa de producció per poder viure. I a la setmana, quants dies? De dilluns a diumenge? Tots els dies. És com un xiquet, no puc anar-me'n d'ells. No m'ho puc deixar. Què fas amb els productes que obtens de la terra? Els productes es venen, o sigui, es collim i després es venem nosaltres i venem a tercers, a altres persones que venen i ens el compren. Siguen l'ama de casa, com siga persones que tenen altres tendes, botigues, el mercat. Perquè tu tens dos parades, una a la zona nord... A la zona nord i l'altra en Cocentaina. I l'altra a Cocentaina. Molt bé, això és bo saber-ho, per anar a comprar els teus productes allí. I una coseta, ens pots explicar com funciona el sistema de reg que utilitzes? Com regues els teus productes? Els meus productes estan basats en dos sistemes de reg. El tradicional, que és el reg a manta,
i el reg per goteo, el reg més modern. El reg per goteo el gastem quasi en tot l'estiu pràcticament, en el qual no tenim que anul·lar el tradicional, però quasi sempre en l'estiu és el reg per goteo. I en l'hivern fem el tradicional, el reg a manta. Dins d'ahir cada un és el mateix, l'únic que en un compartim l'àvia durant 7 dies i en l'altre cada 7 o 8 dies ens toca el turn. Quins inconvenients té avui dia ser llaurador? Quins inconvenients? Doncs no, inconvenients està en que no ens respecten, en el qual ha caigut les ventes de nosaltres en aquest aspecte de que avui les grans superfícies no ens compren res, és tot de tercers països, entonces ahí està, eixa la desigualtat que n'hi ha, vos hem traduït, però de lo de més, inconvenients és això, que no n'hi ha avui en tant de paro, no n'hi ha enginyers, no n'hi ha cosa, o sigui, el públic s'ha acabat, tens que anar a lo privat, no tens ajuda de ninguna part, en aquest aspecte és l'únic inconvenient. I el producte no acaba de tindre el valor que realment té. El producte realment no té el valor, perquè un producte, si per exemple una tomaca feta en Espanya val 60 cèntims, 55-60 cèntims, feta en Marroc val 15 o 20 cèntims. Entonces ahí ja tenim una deslealtat. Un gran inconvenient. Total. Creus que l'agricultura ha avançat molt en els últims 20 anys? Moltíssims, moltíssims. Però ara ha llegat un moment que s'ha estancat. Ha llegat un moment en què si no l'avancem nosaltres, els de dalt ja no van avançar-lo. No ens interessa que avancem tant. Ens interessa, o sigui, les grans empreses multinacionals s'han anat tot fora i el que quedarà serà el que nosaltres puguem innovar. Dia a dia, estudiant, mirant les plantes, formant-les, és com una espècie de bonsai en el qual jo tinc que fer-lo en què isca productiu i que pugueu viure d'aquesta producció, ja no n'hi ha res més. Tu sabries dir si en la comarca Alcoi, Muro, Cocentaina, molts llauradors com tu hi ha en aquest moment? En aquests moments poden haver, com a màxim, poden haver, així, ja no, si no parlen d'arbres, solen en temes el que és agricultura d'hortalissa. Sí, d'hortalissa. Poden haver com a màxim 5 o 6, no poden haver molts més. Imagina, per abastir tota la comarca. És molt poquet. Ve molta cosa de fora, entonces. Tota, el 95,5% és de fora. I ja l'última pregunta i el deixem treballar. Sempre s'ha dit que per a ser agricultor no cal tenir estudis, però això no és del tot cert perquè es necessiten molts coneixements. Pots dir-nos quins coneixements necessitarien? Pues necessitarien des d'un muntatge d'un invernacle que tens que saber-lo com es té que muntar, des de muntar instal·lacions de reg, des de ser un agricultor en el qual tens que saber quan tens que llaurar, quan no tens que llaurar, quan tens que desinfectar. O sigui, necessita un gran estudi i diàriament. O sigui, tens que estar al dia. Això és com el tren. Si no l'agarres en Alcoi o en Cocentaina, sàpies que ja no va parar l'altra parada, o sigui, que serà Agres o serà... O sigui, tens que agarrar, el tren tens que agarrar-lo. Cada dia eixen coses noves, cada dia estan prohibint-se, cada dia... Productes nous, insecticides nous... I llevant coses, i llevant... Per cada un que neixen en lleven 100. O sigui, la barbaritat és això, 1%. Entonces, si tota la vida jo he fet una cosa i me l'han llevat, què faig? Doncs tens que innovar-te, tens que calfar-te i tens que dir, doncs tinc que fer-lo mateix i té que eixir més bé. O sigui, tens que tenir un estudi, si no, no pots. Cada dia tens que estar al dia. Molt bé, José, doncs ara ens deixaràs pegar una miradeta per la teua terra, gravarem els teus productes. El dijous al mercat de Cocentaina anem a fer-te una visita, que jo sé que els teus productes són molt bons. Gràcies en nom de tots els alumnes i profes de 5è de primària del Col·legi José Arnauda pel teu temps i ara el deixem treballar. Gràcies i fins un altre dia. Fins l'altre. Avui és dijous. Mercat a Cocentaina, un mercat on les fruites i les verdures es venen al carrer. Anem a pegar una miradeta a veure què veiem. Segurament moltes coses i molts aliments que prenem a casa. Anem allà.
Si el vòmit de l'apanyat no toca, perquè si no està aquesta... Allà al fons veig la parada de José. Allà és on ven les seues fruites i verdures. Encisam, bajoquetes, pimentons, ceba, carlota, tomàquets, raïm, bresquilles, meló d'Alger, meló de tot l'any... Vaja, una gran quantitat d'aliments. Quina sort tenim! I ahí tenim a José. El recordeu? El llaurador al que li van fer l'entrevista. Millor no el molestarem i el deixarem treballar, perquè avui és un dia molt important per a ell. Vaja, quants clients té? Senyal que els seus productes són molt bons. La riquesa i la varietat de l'artesania popular demostra l'afecció a les seues arrels i el respecte a la seua història i a l'etnologia. L'artesania pot estar relacionada amb moltes accions, grups socials, tradicions o oficis, i també amb els diferents àmbits d'aplicació, a la llar, al carrer, el treball o a les festes. Però darrere l'artesania hi ha una gran quantitat d'oficis artesans transmesos durant generacions de pares a fills que mantenen la línia de vida i l'evolució dels procediments. El cavall és un dels animals més relacionats amb les festes populars. Sogorb celebra en setembre la seva entrada de bous i cavalls, documentada des del segle XIV. És una cavalcada en què genets i animals es fonen amb el públic en una entrada emocionant. El cavall és el protagonista de moltes festes valencianes. En algunes hi predomina la força, com en el cas del tir i arrossegament. En unes altres la destresa, com passa en l'entrada de bous i cavalls de Sogorb. Però en ambdós casos, la fusió del genet i el cavall no seria possible sense el guarnicionament. La sella de muntar, les albardes i els aparells són els elements més comuns dins de la guarnicioneria destinada a muntar cavalls. La primera referència escrita sobre l'entrada de bous i cavalls de Sogorb és de 1386. Les guarnicions formen part de la tradició i de la festa i lliguen el genet i el corser en una cavalcada perfecta. Morellans i morellans, amics i amigues que compartiu el nostre somni. El sexenni és una celebració que apareix a Morella com a agraïment a la Mare de Déu de Vallivana després d'haver superat una duríssima epidèmia de pesta el 1672. Va ser en aquell moment quan els vilatans morellans organitzats en gremis prengueren la decisió de celebrar el sexenni. Un dels gremis que hi participaven va ser el tèxtil, ofici que perdura en l'actualitat. Durant segles, una de les principals activitats de la comarca dels Ports ha estat l'artesania tèxtil. De fet, ha estat des de sempre la primera activitat econòmica de la comarca. La tradició tèxtil de Morella comença al segle XIII, quan moltes famílies tenien el seu taller i transmetien la tradició i les tècniques de pares a fills. Esquilaven les ovelles, filaven la llana amb el fus i la filosa, i als telers manuals es teixien teles, mantes, faixes i altres productes. A mesura que augmentà la producció, l'especialització dels artesans tèxtils creà els gremis específics dins de la producció de teixits i evolucionà fins que aparegueren les fàbriques. Foren grans comerciants que exportaren la seva artesania per gran part d'Espanya i l'estranger. Els seus productes destaquen per la seva bellesa, colors i qualitat. Entre disparaments d'arcabussos i olor de pólvora es desperta la ciutat d'Alcoi.
Després de l'espessa boira de fum, reflexos metàl·lics s'obren pas mentre lluernen aquell que es creua en el seu camí. Són els protagonistes de la festa, que porten acurades invencions en metall i pell, fetes amb moltes hores de treball per a ser lluïdes després. És la bellesa i el poder estètic dels moros i cristians d'Alcoi que cada mes d'abril inunden la ciutat. El cuir o pell curtida dels animals té propietats de resistència i flexibilitat molt adequades per a la seva posterior manipulació. Històricament, el principal ús del cuir ha estat el vestit i el calcer. De fet, sembla la inicial matèria primera que utilitzà l'ésser humà per a vestir-se. L'evolució estètica i les noves tendències han fet del cuir una matèria primera versàtil, capaç d'unir disseny i fantasia. Són factors que, units a les festes populars i la recreació històrica, donen lloc a espectaculars dissenys. La roba que s'usa en les celebracions de moros i cristians porta una part important d'elements treballats en cuir. Elements indispensables per aconseguir la força i l'impacte visual que la festa necessita. En la mitologia grega, Hefest era el déu del foc i la forja, i tenia la seva farga al mont Olimp. Des d'allí, creava màgics objectes metàl·lics. La maleabilitat del metall ha evolucionat al llarg dels segles i ha creat oficis artesans com ara forjadors, armers i ciselladors. Actualment, les tres tècniques artesanals s'utilitzen en la creació d'objectes destinats al món de la decoració i de la festa, com ara els moros i cristians d'Alcoi. És una celebració en què es dispara la inspiració dels artesans, que somien i fantasiegen els dies de conquesta cristiana, amb aquells somnis creen dissenys poderosos. Un dels personatges més representatius de la festa és Sant Jordiet, un alter ego del patró Sant Jordi. La versió alcoiana el descriu com un valent guerrer i un heroi en la conquesta cristiana de terres valencianes.